Aquesta temporada està sent molt intensa i, evidentment, doncs, ha sigut avui. Potser no és el millor dia, però gràcies per ser aquí en uns moments en què comencem les festes de Nadal. Us hem de dir des de la directiva que gràcies perquè estem vivint un any important, un any amb l'equip a segona B, a primer equip, i la resta d'equips havia a divisió d'honor i els altres a primera divisió. Quan aquesta directiva va començar estaven tots a tercera divisió i estaven tots avall. I això no és només un esforç de la directiva, és un esforç de tots, de tècnics, pares, directius i tots plegats que fem el club. Gràcies per ser d'aquesta gran família. Ara, abans de començar la presentació, passaré el micròfon al company tresorer Jordi Estrada i després us dirigiran les paraules del regidor d'Esports, Pep Temes, que ens ha volgut acompanyar avui, aquesta tarda, aquí al pavelló municipal d'Esports. Jordi. Bona tarda a tothom. En nom de la Junta Directiva del Canet Futbol Sala, volem agrair-vos la vostra presència en aquest acte de presentació dels equips del nostre club. Un agraïment especial a totes les famílies del Canet Futbol Sala, als sponsors i empreses que col·laboren altruistament amb les seves aportacions econòmiques. És un any, com ha dit en Dani, molt il·lusionant a nivell esportiu. Tenim a l'equip aleví a divisió d'honor i a tota la resta d'equips a primera divisió, així com un equip infantil femení. Com tots sabeu, el nostre sènior va quedar campió de tercera nacional. L'ascens a segona B està sent molt complicat econòmicament. Juguem a Elda, Elx, Mallorca, Eivissa, València, desplaçaments que costen molts diners. Som un dels pocs equips que els jugadors no cobren ni per jugar ni pels desplaçaments que es paguen de la seva butxaca. És per això que intentarem acabar la temporada enguany amb molta il·lusió esportiva i amb preocupació econòmica. Res més, que ho gaudiu molt avui amb la festa del club i desitjar-vos un molt bon Nadal i un millor 2023. Ara cediré la paraula al regidor d'Esports, Josep Temes. Bé, bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí. Bé, des de l'Ajuntament només podem dir que gràcies al Canet Futbol Sala volem agrair a la Junta Directiva, entrenadors, coordinadors, a tota la feina que estan fent, que és una gran feina. No em repetiré amb la que tenim els equips de primera divisió, però tenim un sènior que està lluitant a segona B i ho està fent molt bé. És el primer any que tenim un equip de noies, que això també és digne d'admiració, i res, en principi només és això, felicitar el Canet Futbol Sala per la tasca que estan portant a terme, felicitar sobretot a la base, a tots els nens i nenes que juguen al Canet Futbol Sala, i endavant. Gràcies per tot i salut. Molt bé, ara sí que començarem la presentació. Gràcies. Ara començarem la presentació, sí? El dia d'Esports i el president Marc Rovira van al mig per rebre tots els nens per fer les fotos respectives que toquin. Anirem del futur més futur al present més present, perquè evidentment un equip, un club ha de tenir futur. I aquests són el nostre futur. El Mini Benjamí, amb l'Alba Armada, l'Adrià Calvo, l'Adrià Gutiérrez, el Gerardo Romero, Unai Vilches, Marc Carvàs, Maria Calvo, Quim Fàbregas, Nil Autocházal, la Martina i en Nil, l'entrenador Sant Joel Calvo i el Dídac Rovira. En directe esteu sentint i dos equips del Canet esteu sentint Dani Grau. I a la raó de la continuïtat. En directe al pavelló mateix se passen en Pep i el Marc Rovira, president, i en Pep, regidor d'Esports. Una foto, ja aquesta fotos.
Agrair també la feina egoista que fa Santa Igualada, la nostra fotògrafa oficial. Tenim càmera, si vulgui també en directe, per UTV. Sí, els equips que han d'anar resituant a la pista. Els següents són el Benjamí, que són l'Àlex Rodríguez, en Pep Vidueiras, Cristian Fernández, Aleix Dalmau, Víctor Neves, Jaume Pizarro i Bacari Vidanesi, entrenats per David Sanz, Aleix Santos i Òscar Dalmau. Són equips que tenim una gran potència i el nivell és molt important. Les categories. Està parlant en Dani Grau. Foto del Benjamí. Són cracs tots, tots. En directe, presentació del Canet Futbol Sala 82, temporada 2022-2023. Tot això estarà en directe a les meves pàgines webs. Esta temporada són 250 jugadors del Canet Futbol Sala. Evidentment, molt bé, poseu-vos al vostre lloc. El segon equip és l'Alevi B, que el formen Jaume Renau, en Conrad Rodríguez, en Roc Escobar, David Armada, Biel Cáceres, Àlex Colomé, Jan Caló, Héctor Pastor, Unai Pérez, Roc Carrión i Aran Guerrero. Són entrenats per Max Fera i David Fernández. Dos cracs entrenadors i bueno, ja a poc ja veureu les entrevistes que jo faig i sentireu les veus d'ells mateixos. Aquí les vegades són quasi 200 persones, familiars i de tot. En directe està fent la foto de la presentació. Va el Pep i el president Rovira. dels petits que està competint a la màxima, de fet, els únics que estan competint a la màxima divisió de Catalunya, que és a la via que formen Nico Vela, Edgar Fernández, Lucas Rodríguez, Lucas Jiménez, Felipe Barbieri, Roc Fillat, Lonay Machuir i Eric Alférez. Un aplaudiment per ells per competir a la màxima competició, entrenats per Mira Quesada i David Sanz. Són cracs, tenim dos jugadors, tenim afició, què volem més? Jo dic sempre, un pavelló nou. Hola, crac. Aquí. Vaya, Johnny, ¿cómo estás, Johnny? Bien, bien, bien. Y qué mejor manera de haber acabado séptimos, estando 13avos, colistas para bajar, y la verdad es que ahora estamos a 3 puntos de hacer los playoffs y muy contentos, el equipo muy motivado y la verdad es que estamos en un momento bastante dulce que esperemos seguir en la misma línea. Seguro que sí, ¿eh? Sí, estamos muy seguros y... Esta temporada ataque, a todos los campos, ¿eh? Sí, estamos luchando por ello y estamos seguros de lo conseguiremos. Bueno. Estem sentint persones autèntiques. Del Canet Futbol Sala de 1982, que està fundat, un club que sempre ha lluitat per tenir un bon planter i un senyor supercracs, un senyor
de totes bones categories. Escolta la gent. Un equip que és la primera pedra. Elles són la primera pedra d'altres pedres que vindran, perquè el club té la intenció de seguir potenciant l'esport femení. Elles són les primeres, han tingut aquest honor. Fa anys vam tenir un equip a màxima divisió i amb els anys segurament el tindrem. A veure on estic, sí. L'infantil femení entrenat per la Paula de Sant, amb Ivet Dolçat, Aran Jiménez, Clara Roldós, Nicole Encarnación, Mar Roura, Laia Herbàs, Jana Dorca i Daira García. Aquí tenim l'equip femení. Estem fent un projecte nou, un projecte pel futur, un projecte exquisit. I ara mateix tenim un equip per al futur. Ja estem esperant que vulgui venir a jugar al camp de futbol sala. Tenim les portes obertes. Si és femení, vine i lluita pel nostre equilibri del món esportiu. Tenim 200 persones a la grada, 200 persones a la grada. És una passada i és la presentació del Canet. Ara va a Super Didat. No. Això en directe a ràdio, micro, con tothom. Estic veient els nens, vaya planter. Format per Marçal Coll, Marcel Calvo, Didac Puigpiqué, Joel Vázquez, Eric Valcárcel, Nico Fernández, Biel Bassas, Jesús Vargas, Joan Barceló, Pau Molló, Eric Marín y Fran Ruiz. Els entrenadors Didac Quesada y Miki González. Qué arte que tenemos aquí, vaya cantera, que se entere todo Maresme, que se entere todos sitios, todas partes. Tenemos la mejor cantera del mundo. Bueno, que està fent les fotos al Super Didat. Aquesta foto es veurà per la pàgina web del Canet Futbol Sala, per Instagram, per Facebook i per meu també la meva pàgina i blog. Aviat sortirà el sènior també, els petits, i vinga, a poc, fent caliu. Està format per Nassim Puigdat, Víctor Jiménez, Ángel González, Jordi Marriera, Àlex Víctor, Eidan Cano, Ion Rodríguez, Izan Calvo, Lluc Portillo i Daniel Llopéñez. L'entrenador és l'Adri Donadeu i el delegat és el John Benítez. Bueno, ja sabeu, aquí sempre, titulars, un gran equip. Titular, un bon entrenador. Titular, 2 entrenadors per al futur. I bon camí per a tenir i guanyar els partits de Lliga. Mare de Déu, estic veient el Kitxayan i per aquí. És espectacular. Queden 4 equips i bueno, serà espectacular el sènior, que també estarà aquí, presentació als nostres equips. Temporada 2022-2023. Bueno, ja, escolteu, Antoni Grau. Format per Xavi Daumal, Pau Macías, Eloi Gras, Eric Musanga, Gerard Del Monte, Biel Javier, Marc Fernández, Pol Ferrer Calvató, Omar El Barouli i Àlex Santos. Entrenadors en Juli Navarro i Adri Bosch.
Bueno, aquí tinc dos entrenadors també del sènior, un gran equip. Bueno, aquesta posició és molt única. Es veien aquí els nanos, tela. Bueno, estan fent les fotos. El juvenil B està format per Iu Jordà, Nil Rebollo, Arnau Castro, Pol Cerqueira, Gabri Vila, Pol Angarita, Raúl Ríos, Adrià Casellas, Sergi Fernández, Joel Marín, Arnau Corrus i Samba Milanesi, entrenats per Arnau Estrada i David Carbonell. Bueno, aquests són desitjos, són els millors, són únics, són, bueno, el futbol sala. Bueno, ja parlem i explicarem tot com va és el camí. El camí és guanyar la Lliga, destacar bé les posicions i guanyar sempre on anem. Són les 7:52 minuts d'aquí al pavelló. Format per Marc Casals, Eric Díaz, Miqui González, Didac Rovira, Ayman Faula, Joel Requena, Marc Pera, Àlex Ferregató, Enric Fernández, Joel Calvo, David Fernández i Jean Guitar. L'entrenador és en Xoco i en Jordi Rovira. Bueno, aquest dia promesa també als equips i tela. Sempre que estem en aquest moment, desitjo a tothom que estem per aquí, hi ha molta gent, 200 persones o més, i cada vegada hi ha més. Estem aquí en directe. Bueno, escolta, vamos a sentir, ara sortiran el sènior que juga a segona B nacional espanyola, el sènior de segona B nacional espanyola, segona B. Bueno, tenim molts equips. Vinga, va, a veure si som els millors, xavals? ¿Qué pasa aquí? Som els millors! Bueno, ja estem parlant aquest. Bueno, escolteu una cosa molt important. Sentiu la gent, el crits. Campions de tercera divisió que l'equip va aconseguir l'any passat. Pràcticament, jo crec que no els mateixos l'any passat, perquè estan bé aquí a casa i s'hi han quedat tots. Anem pel primer equip, sortiran 1-1. En aquest moment estan competint i molt bé a segona B. Anem setents a menjar els forrons, cosa que és un mèrit acollonant, per l'autoritat acollonant. Amb el número 20 anyets o 21, és molt llarg, va venir en futur i ara és un present. Uri Orrea! Temporades a segona B nacional espanyola. Tela, escolteu l'afició, la gent, els jugadors. Dani Grau en directe. Si volem conèixer què és la regularitat d'aquí a casa, el canet es diu Joan Sánchez! Joan Sánchez, tela marinera. En directe pavelló municipal Esport del Canet de Mar. Dani Grau. Fa molts anys que és aquí. No és d'aquí, però és com que ja és fa molts anys que és d'aquí. Corre molt. És una bocarra sobre la pista. Ho dona tot. Víctor Jiménez! Víctor Jiménez està avui i demà. En Víctor, com juga, marca. I com agafa el punt clau la porteria, lo marca. 3 temporades crec que el primer equip. Té un molt bon xut. És en Checho Díaz! Checho, tela. El Checho, exquisitament, la seu tàctica soc jo, com corre, ànim, l'equip és de planter. Tots són importants, però
Els que marquen les diferències, amb tot el respecte per tots els companys, són els porters i els que foten gols. Aquí el que fot el gol, el que més gols fa, és el pistoler. Adri Torelló! Aquí no n'hi ha nom, col·legues. Allà, a Tela, un bon jugador, el Soldi, del poeta del futbol sala, del Canet, de valorar el jugador i l'equip. És futur i s'està fent present. Té un dels regats millors, no només d'aquesta plantilla, sinó de la Lliga. És l'Albert Izquierdo! Albert Izquierdo, número 10, com a Messi, número 10 com a Messi. I bueno, que té aquesta setmana sempre que és molt graït tenir aquests grans valors jugadors. Acaba de fer 30 anys, però porta aquí tota la vida, i és la demostració que això és un club familiar. Ha jugat el pare, juga ell i juguen els seus germans. Jacobo Ferrer Calvató! Jacobo, aquí no hi ha nom, Jacobo. Yago, vaya hijo que tienes. Venga, ve a la marinera perquè aquests són cracs i canetens de la nostra raça, del que anem demà. Les parades impossibles a l'animal els companys, el referat partit és l'experiència amb 27 anys que té. Arnau Estrada! Arnau Estrada, tela, el número 13 d'Arnau. És espectacular marcant gols de la marinera perquè el futbol sala, com ell, és alt, com tot, dona goig. La prova de que d'aquí marxa gent, però després tornen, es va fer a les categories inferiors d'aquesta casa i ha tornat Joli Navarro! Joli Navarro! El crac, Joli Navarro! És un crac, és un tros de pa, és de tot, que entrena un equip, que lluita pel seu equip i sempre és el que futbol sala. La qualitat, la finura al darrere, tot i que és molt i molt jove i sembla un veterà i s'ha consolidat en aquesta casa i per molt anys que sigui. Adri Bosch! Adri! És un crac! També entrena com ell, tela, perquè són jugadors, no són jugadors, són els millors. I perquè és el Canet, el millor. No puc dir res més, tio. Aquest any és el seu segon any. Aquest any ha fet un salt importantíssim. És una garantia. És un de casa ja. Iñaki Corberó! Iñaki, venga! Corredor perfecte. Número 23. Un bon tàctica, joc, defensa, delanter, tenim de tot. És el somni d'un equip. Home, és Canet de Mar, segona B nacional espanyola. I per últim, la rapidesa, alguna patacada cada partit, però si no, no seria ell. Ja no és futur, és present i és un tio que està compromès amb aquesta samarreta. David Sant! A veure, Dani Sant és el millor, és el... Va néixer a Canet, va néixer al pavelló. No, Miquel Bonilla no ens ha pogut acompanyar, però sí que ens acompanya el segon entrenador. És el que més, el que realment els hi fot la canya, però també és un tio que xongo i que fa bastidor. És en Xema!